Sol ben calent avui que vespre a l'interior de Mallorca. Imatges de Sineu i de Sant Joan, més o manco la partió de terme, on el termòmetre avui s'ha enfilat fins als 34 graus. Ben pocs ennuvolats i, en definitiva, aquesta estampa típica de l'estiu del Pla de Mallorca. Bon vespre. Poquets canvis tenim a la vista, això sí, avui amb temperatures més elevades que ahir i demà encara seran més elevades que avui. Per sort, no durarà gaires dies aquesta glopada d'aire càlid perquè ja hem vist a dilluns, però sobretot en dimarts tornarà a començar a refrescar. Ara vos ho contam tot plegat, però quan haguem fotografies de les darreres hores, imatge, en aquest cas, de la Lluna, que per cert ja fa 2 dies que se presenta així d'espectacular. Fotografia de mitjan de matí, des de Porto Colom, o també, en aquest cas, anant cap al nord de Menorca per comprovar ben poquets núvols que tenien durant la jornada d'avui. A Cala Gamba, també a la badia de Palma, temps tranquil, igual que al nord de Mallorca, tot i que avui cap vespre sí que s'ha intensificat un poc més el vent de xaloc que ha bufat en cops moderats, entorn dels 30 km per hora. Molta gent, evidentment, a la platja, pràcticament a totes les platges de les illes, i ja veiem també, tornem cap al nord de Mallorca, Son Real, per comprovar com estava l'estat de la mar, igual de tranquil·litat que hi havia a la costa sud, un poquet més moguda. I ja, la darrera fotografia, en aquest cas, des de Cala Morell, a la Serra de Tramuntana, també, mirant cap al port de Sóller, i aquesta sí que ja és la darrera fotografia des de Cala Boca, al municipi de Pollença. Bé, i anem a comprovar aquestes temperatures que, com comentàvem, avui sí que han pujat respecte a ahir. Aquí on ha fet més calor ha estat al nord de Mallorca, a Sa Pobla. S'han arribat als 36 graus, 36 i mig s'han arribat a Salbufera. Per tant, tot el nord de Mallorca era aquí on pujava més, però també bona part de l'interior de Mallorca arribaven en aquests 34, 35 graus. Per exemple, aquest 34 de Maria, també 35 a Maria, 34 a Santa Maria a Calvià. La màxima se quedava en 32 graus. Per exemple, Pollença també estaven en torn dels 35 graus i mig. A la resta d'illes no han pujat tant, però també s'ha notat aquesta pujada de temperatura respecte a ahir. Aquí on feia més calor era cap a les Pitiüses, 34 graus a Cala de Bou, 33 també a Sant Antoni de Portmany, cap al ponent d'Eivissa, era aquí on s'encalentia més, a Menorca 32, en es Mercadal també a Ciutadella, o per exemple a Cala Galdana se quedava amb una màxima de 31 graus. I si ens fixem en les imatges del satèl·lit Meteosat, ben pocs núvols s'han vist pel cel de les illes. Sí que en qualque moment s'ha vist qualque petita ennuvolada, però en conjunt el núvol que s'ha passat ja bastant al nord. Aquest és el front que arribarà els pròxims dies al nord de la península. Allà farà refrescar moltíssim el termòmetre aquests pròxims dies, però també en vista dimarts ja arribarà aquí a les illes i això farà que s'acabi com a mínim de manera momentània aquesta calor. De moment, demà, però, ens toca aguantar aquestes altes temperatures. Tenim aquesta glopada d'aire ben càlid situada damunt de les illes. Demà és la punta de calor perquè ràpidament, ja en vista a dilluns, al migdia, ja aquesta glopada d'aire càlid se situarà cap a la banda d'Itàlia. Això sí, ens espera una jornada demà càlida perquè, de fet, superarem amb escreix els 36-37 graus al nord de Mallorca. Aquí on pensam que farà més calor serà a punts de Reguera, Mallorca, i també del nord de Castilla, màximes de 38 graus. Per tant, precaució en la calorada que farà demà, també en torn dels 34-35 a l'interior de Menorca i a punts, sobretot, del ponent d'Eivissa. Així, per tant, demà, jornada de calor, jornada de sol i el vent que tornarà a ser de xaloc. Fins i tot en cops moderats, ja comentàvem que s'havia incrementat la intensitat del vent avui cap vespre un poquet i de demà encara tornarem a parlar d'aquest vent de xaloc un poquet més allevantat. En aquest cas, a Eivissa i a Formentera, al dematí sí que el cap vespre entraria xaloc, un xaloc ben viu, en el cas de Mallorca i també de Menorca, sempre en cops moderats. Qualque nevada baixa, qualque boira a primeres hores del dematí, preferentment a l'interior de Mallorca, es desfarà ràpidament, quedarà una jornada d'ambient assolellat, també qualque boira que hi podria haver a punts de l'interior d'Eivissa i, en tot cas, a mitjan de matí, sí que a punts de la Serra Tramuntana es podrien observar algunes ennuvolades altes. A Menorca,
molt de sol, temperatures també en torn dels 34 a 35 graus de manera puntual i amb una jornada en conjunt marcada per aquesta tranquil·litat. Això sí, tranquil·litat, però la mà amb una mica de marones de 70-80 centímetres no acabarà de millorar l'estat marítim, sobretot a totes les costes exposades en aquest vent de xaloc i també de llevant. Com comentàvem, més allevantat com més al sud, tot i que a partir del migdia s'imposarà el vent de xaloc. En vista ja a dilluns, segurament baixarà un poc la temperatura màxima, preferentment a l'interior nord de Mallorca, ja no parlarem d'aquests 37-38 graus, farà calor, però es quedaran en màximes de 34 a 36 graus. També es notarà un poquet de refrescada en el cas de Menorca i també a les Pitiuses, sempre amb ambient assolellat, en tot cas també algunes ennigulades altes cap a punts del ponent de les illes i en tot cas també algunes boires de primeres hores del matí a Mallorca i també a Menorca. La refrescada l'esperam a partir de dimarts. Entrarà vent de component nord, que fins i tot pot bufar en cops forts superiors als 50 km per hora cap al nord de les illes, un cel entre mig i molt ennigulat, no descartant que fins i tot a partir del migdia pugui fer qualque brusqueta, qualque ruixada a punts de Mallorca i a màximes que davallaran fins als 31-32 graus, aquí on faci més calor i pensant que això serà més evident en vista de dimecres, una jornada ja marcada per l'ambient assolellat, aquest vent que encara no afluixarà, serà en cap moderat, fins i tot en cap forts, que s'acostaran als 50 km per hora cap al nord de les illes i encara dijous bufaria un poquet de vent del nord, preferentment a Menorca, la resta ja haurà afluixat dijous, una jornada marcada pel sol. Per tant, tots aquests dies temperatures bastant més suaus que no el dia que hem tingut avui i també el que tindrem demà. I per acabar, vos deixarem amb més fotografies d'aquestes darreres hores en rebudes d'espectaculars. Aquí en teniu un bon grapat. You're the only one who brings me comfort, so won't you please calm me down? And if I tell you I'm worried, won't you please calm me down? You're gonna need a bigger chainsaw to cut me down. You're gonna need another horse to drag me round. I'll need to see a little bit of love before I'll be found, 'cause I've got room.